D'acord, t'escolta això. Segons el cap de govern d'Andorra, Xavier Espot, despenalitzar l'avortament podria tocar de mort el model institucional del país. És una afirmació que no només és contundent, sinó que també obre un debat profund sobre drets, tradició i estabilitat política. És una declaració molt forta i crec que posa en evidència una tensió que fa temps que existeix a Andorra. Com es pot equilibrar el respecte per les institucions amb la necessitat d'avançar en drets socials? És un dilema que no té una resposta fàcil. Exacte. Espot sembla molt preocupat per les implicacions institucionals. Ha dit que qualsevol canvi en aquest sentit podria portar un procés constituent i això, segons ell, seria especialment complicat en el context geopolític actual. Però al mateix temps, em pregunto si aquesta postura no és també una manera d'evitar el debat. És una bona pregunta. Quan diu que no és el moment, sembla que està intentant guanyar temps. Però al final, el debat sobre l'avortament no és només una qüestió institucional, també és una qüestió de drets humans i de salut pública. I això fa que sigui un tema que no es pot ignorar indefinidament. Totalment d'acord. I aquí és on entra la qüestió de les línies vermelles. Espot parla de travessar línies vermelles, però qui decideix on són aquestes línies? Perquè al final, el que està en joc aquí són els drets de les dones i la seva capacitat de prendre decisions sobre els seus propis cossos. Això és clau. I crec que també posa en evidència una altra qüestió. Fins a quin punt les institucions d'un país han de ser flexibles per adaptar-se als canvis socials? Perquè, si aquestes línies vermelles són inamovibles, com es pot avançar com a societat? És una reflexió molt interessant. I crec que això ens porta a una altra qüestió que Espot ha mencionat, la necessitat de buscar una via centrada, consensuada i d'equilibri. Però, sincerament, això també pot ser interpretat com una manera de no prendre decisions valentes. Què en penses? Bé, crec que hi ha un equilibri molt delicat entre mantenir l'estabilitat institucional i avançar en drets socials. Però, com dius, aquesta postura de consens pot ser una excusa per no fer res. I això em porta al tema de l'habitatge, que també és molt interessant. Espot defensa que el projecte de llei del govern és fruit d'un llarg procés de consulta, però alhora critica les propostes de l'oposició per ser massa unilaterals. És una contradicció, no? Sí, i crec que això reflecteix una dinàmica que veiem sovint en política. Cada banda acusa l'altra de no voler dialogar, però al final cap de les dues està disposada a cedir gaire. I això ens porta a la qüestió de la responsabilitat política. Fins a quin punt els governs tenen la responsabilitat de prendre decisions impopulars però necessàries? És una línia molt fina, però crec que al final el que realment importa és la transparència i la voluntat de dialogar de manera honesta. Espot diu que vol continuar treballant des del diàleg, però també critica molt durament les propostes de l'oposició. Això no sembla gaire coherent, no? No gaire. I crec que això és el que genera tanta desconfiança en la política. Quan els líders diuen una cosa però en fan una altra, és difícil creure en les seves intencions. Però al mateix temps, també entenc que és complicat governar en un context tan polaritzat. Sí, és un equilibri molt difícil. Però crec que al final el que la gent vol és veure que els seus líders estan disposats a escoltar i a prendre decisions que realment beneficiïn la majoria. I això inclou abordar temes difícils, com l'avortament o l'habitatge, encara que siguin controvertits. Totalment d'acord. Crec que si hi ha alguna lliçó aquí, és que la política no hauria de ser només un joc de poder. Hauria de ser una eina per millorar la vida de les persones. I això requereix coratge i integritat. Exacte. I amb això, crec que podem tancar la conversa d'avui. Ha estat un debat molt interessant i crec que hem tocat punts molt importants sobre la credibilitat, la responsabilitat i la necessitat de diàleg en política. Sens dubte. Gràcies per la conversa i fins la propera. Gràcies a tu. Fins aviat!